Tot i la derrota, el Badalona va sortir molt reforçat de l'enfrontament, ja que va plantar cara en tot moment i no li va perdre mai la cara al partit, tenint al davant un dels millors conjunts en l'àmbit estatal. El 2-3 final demostra que el conjunt escapulat es troba preparat per competir contra qualsevol. No s'ha d'oblidar que l'objectiu prioritari del Divisió d'Honor Badaloní és la permanència. Molt orgullós dels jugadors, que és el més important, per la proposta que han fet, perquè han cregut que podien fer-ho i ho han fet al final, i per tot l'esforç i ja està. I amb ganes de seguir amb aquest equip al final, perquè jo crec que encara tenim marge i bueno, molt content en aquest sentit. Molest perquè al final no ens agrada perdre i bueno, crec que no li hem perdut la cara al partit en cap moment. Després de la derrota, el Badalona és el segon classificat del grup tercer de la Divisió d'Honor amb 12 punts. El pròxim partit serà diumenge vinent, en un desplaçament molt complicat al camp del Mallorca.